Martí, quan vulguis. Sí. A veure, provem micro? Sí. 3, 2, 1. Efectivament, ens hem desplaçat aquí en aquest complex cultural de la ciutat de Vic, nou i flamant, perquè avui precisament l'alcalde de Vic farà la inauguració oficial. Inauguració que no està absenta de polèmica. Com poden veure, un grup de manifestants ha vingut a protestar en contra de la construcció d'aquest edifici que va estar encarregat a l'arquitecte Ferrero Rocher. Martí Verdaguer, Televisió de les Vegueries, Vic. Per mi, com a alcalde de la ciutat de Vic, un motiu d'orgull i satisfacció inaugurar finalment el complex cultural, tot i que l'oposició traieu aquest granyut d'aquí! Bèstia! Fora ja! Bèstia, no fugis! Martí, pensa com ho expliquem això? Què està passant aquí? Bueno, va, Martí, concentra't. No sabem massa el que està passant, la situació és molt confusa. El que tenim clar és que Vic està sent bombardejada per... No sabem per què ni per qui. Això sí, nosaltres, encara que siguem una televisió local, estarem aquí informant al peu del canyó. Bé, sembla que de moment la ciutat està tranquil·la. No, una explosió? Ha sigut tu, Albert? Doncs sembla que hi ha explosions. Bé, el que farem ara és anar cap a l'Ajuntament, que l'alcalde farà una roda de premsa, suposo que ens explicarà què és tot això que està passant. Aquests atacs, si és d'un atac terrorista o... no sé, no sabem. Això no, per això anem a l'Ajuntament. Aquest camp al que hi ha és una calma molt estranya, perquè es van sentint explosions, però no hi ha ningú pel carrer. El millor que poden fer vostès és quedar-se a casa. Això sí, mirant el canal de les Vegueries, que per això estem aquí, per informar-los al punt. I ara, a l'Ajuntament, quan l'alcalde ens digui el que està passant... No, és que ara estic... Más grande se suposa tota la calma. El meu germà Sí, és més gran de si... i jo soc en Fidel, Ah, i soc volem Martí. ensenyar sí que només Déu ens pot Ara explicar. no, No n'hi ha, només n'hi ha un de camí. No, N'hi ha un, que és camins. vivíamos independientes del día de Jehová, però el día de Jehová ha llegat. Perdona. No ens faci cas, senyor! Són porcs! No, porcs no ho són. Porcs! No, Això només ho pot salvar l'arribada de l'arcàngel Sant Miquel! Hòstia! Hòstia, això és una bogeria, eh? Estàs bé, tu, Albert? Va, vinga, arribem a l'Ajuntament, va. Allà. Senyor alcalde! Senyor alcalde, sisplau, unes declaracions pel canal de les Vegueries podria ser, sisplau. Bé, aprofito per fer una crida a la calma i a la tranquil·litat als nostres convilatants, sí, és cert. Se sap l'origen del... Sí, bé, es confirma que han estat uns pocs porcs de granja que, bé, quan doncs sí, es veu que finalment tindrem el reclutament de l'exèrcit. La veritat és que al principi no s'ho creien gaire, però ara fins i tot tenim nom. Operació Matança del Porc.
que ya están aquí. Es Vic,